Hola, bon dia, soc Pepe Meseguer. Vaig a parlar-vos del generador equivalent de Thevenin. A l'hora de poder calcular les xarxes elèctriques, el generador equivalent de Thevenin va suposar una forma de simplificar els càlculs i poder determinar més fàcilment diferència de potencial i intensitat de corrent. La idea del generador equivalent de Thevenin era que una xarxa activa, formada per generador, per resistències, per receptors de qualsevol tipus, respecte de dos punts d'aquesta xarxa, qualsevol, era equivalent, exactament equivalent a un generador amb una força electromotriu, la força electromotriu de Thevenin, i una resistència, la resistència de Thevenin. És a dir, que es podia simplificar tot un circuit a un únic generador. La força electromotriu d'aquest generador pot demostrar que és la diferència de potencial que hi ha en la xarxa activa entre dos punts respecte dels quals substituïm la xarxa entre A i B, i que la resistència d'aquest generador és la resistència de la xarxa passiva entre A i B, és a dir, curtcircuitant tots els generadors la resistència d'aquest circuit. L'efecte que tindrien un i altre respecte de qualsevol element que connectaren entre A i B seria exactament el mateix, per la qual cosa suposa una simplificació important. Veurem en un exemple com hauríem de treballar. Imagineu el circuit de la figura format per generadors i per resistències, al qual li connectem un generador nou. Si nosaltres volem saber quina és la intensitat de corrent que circula per aquest nou generador de 10 volts, aplicaríem el mètode de malles. Dos malles, plantejaríem la matriu de termes independents, de forces electromotrius i contraelectromotrius, la matriu de resistències, de les incògnites, i calcularíem, en aquest cas calcularíem J2, que és la intensitat de corrent que circula per el generador de 10 volts. Faríem el càlcul utilitzant la regla de Cramer i obtindríem aquest valor. Bé, 0,95 mA. Utilitzant el generador equivalent de Thevenin, suposa el substituir el circuit que teníem inicialment per un únic generador, en el que la força electromotriu seria la diferència de potencial i la resistència seria la resistència equivalent entre aquests dos punts, i després, una vegada que tenim construït aquest generador equivalent de tot el circuit inicial, és quan afegim el generador de 10 volts, i ahir utilitzem únicament tindríem una malla, per tant un únic circuit, seria molt simple calcular la intensitat de corrent. Anem a fer aquest mètode alternatiu. Per a calcular el generador equivalent de Thevenin entre A i B necessitem la diferència de potencial, i per això hem de calcular la intensitat de corrent, aplicaríem l'equació del circuit, 3 mA. A partir d'aquesta intensitat de corrent, la diferència de potencial entre A i B, com 3K no circula intensitat de corrent, seria la diferència de potencial entre tots dos punts, que la podem calcular, una branca, coneixem la intensitat de corrent, coneixem la força electromotriu, el valor de la resistència, aplicaríem el càlcul de la diferència de potencial, 14 volts. I ara calcularíem la resistència equivalent entre A i B. Hem curtcircuitat els generadors i ara tindríem aquestes dues resistències estan en sèrie, la resistència equivalent suma de resistències, estaria en paral·lel en esta de 2K, per tant, l'invers de la suma dels inversos, i estaria en sèrie en esta de 3K, per tant, suma de resistències. La resistència equivalent la calcularíem, no té cap problema, 4,2 kΩ. Per tant, el generador equivalent de Thevenin tindria de força electromotriu 14 volts i 4,2 kΩ de resistència. Ara li afegiríem el generador de 10 volts i calcularíem la intensitat de corrent aplicant l'equació del circuit. El resultat, evidentment, ha de ser el mateix, 0,95 mA. En aquest cas, és molt simple i podem dir que no trobem un avantatge especial a l'hora d'utilitzar el generador equivalent de Thevenin per a resoldre el càlcul de la intensitat de corrent en aquest generador que hem col·locat ahir de 10 volts. Però hem d'imaginar que el tipus de problemes en els que podríem plantejar aquesta situació serien diferents, no serien un circuit tan simple com este,
sinó que podria ser un circuit molt més complex, una xarxa complexa en la que nosaltres l'hem analitzat i hem calculat les diferències de potencial, les intensitats de corrent utilitzant el mètode de Malles i que, per tant, seria fàcil el calcular la diferència de potencial i la resistència equivalent. I que ara, al final, ens afegeixen un element nou, este generador de 10 volts, la qual cosa suposa afegir una malla més i complicar més els càlculs. Utilitzant el generador equivalent de Thevenin es simplifica el procediment i no hem utilitzar des del principi tot el mètode de Malles, sinó que quedaria simplificat el càlcul de l'equació d'un circuit. Molt més simple. Bé, per tant, hem vist en què consisteix el generador equivalent de Thevenin, tota una xarxa respecte de dos punts, la poden substituir per un únic generador de força electromotriu, la diferència de potencial, i de resistència, la resistència equivalent entre aquests dos punts, i a partir d'ahí connectar qualsevol element i analitzar el seu paper en el circuit. El funcionament seria exactament igual que si el connectàrem a tota la xarxa activa. I això és tot.